Hola, ¿qué tal están? Reprenem un nou espai de la entrevista en este inici del 2023. Varen començar la setmana passada en una entrevista a l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i ara és temps de donar veu als diferents partits polítics, als diferents grups municipals en representació en l'Ajuntament de Gandia. Les pròximes setmanes passaran per així tots els portaveus. Avui comencem amb el soci del govern local, en Compromís Més Gandia Unida. Parlem amb el seu portaveu, Josep Alandete, benvingut. Moltes gràcies i felicitar l'any tant a tu com a els treballadors de la casa i a tots els oients i telespectadors que ens estan mirant i escoltant. Sí, perquè avui és dia de ja de tancar les festes nadalenques, sí. En eixa visita de Reis, que pareix que ja se'ns queda lluny divendres passat. Han sigut bons? Sí, han vingut carregats i això, bé, estic content, perquè hi ha gent que t'estima i això és bonic. Això també serà perquè s'haurà portat bé en alguns casos. És clar, ens portem bé en casa, en família, i bé, però sobretot el més bonic ha sigut poder reunir-nos tots esta nit de Reis, i aquest sopar que vam fer junts, la veritat és que és el millor regal que hem tingut. Això, és família i tindre salut. Deixem de banda aquestes qüestions, ens centrem ja en el que ens porta esta entrevista. Acaba d'estrenar el 2023, un breu resum del que ha sigut l'any que deixem enrere, el 2022. La veritat és que, més enllà del que puga semblar un eslògan, Gandia no ha parat i ho ha demostrat una altra volta este any. Esta legislatura és de grans inversions i això a pesar de tot el que hem passat. Confinaments, pandèmia, crisi energètica amb pujada espectacular de matèries primeres, i a pesar d'això, l'Ajuntament de Gandia ha estat ahí, no només en inversions, sinó també ajudant les persones vulnerables i els sectors productius que més ho han necessitat, amb tota una sèrie de mesures com ja és consum, com tota la tasca que s'ha fet des de serveis socials, i vull destacar també tant serveis socials com les nostres ONG, que han demostrat que Gandia no és... Quan parlem de Gandia no estem parlant de l'Ajuntament, estem parlant de tot el teixit associatiu civil que fa que Gandia siga diferent i que ens cohesione i faça que ens l'estimem tal com és, perquè és d'una riquesa solidària espectacular. Això són bones notícies també i bons regals de Reis, que diem. Arriba el 2023 i arriba en fites importants, ha comentat vostè les inversions, tindrem materialitzats obres importants en ajuda d'altres administracions, és el cas del Palau de Justícia i del Centre Sociosanitari Roís de Corella. Què va suposar això per a la ciutat? Moltes altres coses també, però això són reivindicacions de molts anys. I són dues fites importants perquè, a més del que és la infraestructura en si, del Palau de Justícia i de l'espai sociosanitari, serveix per a revitalitzar i regenerar tot uns barris, per a fer cohesió urbana, per a fer trama urbana, per a seguir construint aquesta ciutat amable a la mesura de les persones. El Palau de Justícia està en un lloc estratègic entre el barri de Santa Anna i la plaça Atlètica, i a partir d'ahir es desenvoluparà tota una sèrie d'inversions. Entre elles, l'Institut Valencià de la Vivenda té previstes habitatges de lloguer per a joves, va per un concurs. En l'espai sociosanitari estàvem esperant-lo després del trasllat de l'hospital, perquè el barri de Roís de Corella també tinga ixe nou input, ixa nova inversió que puga contribuir a tot el teixit comercial que va patir després del trasllat de l'hospital i que ara, evidentment, tornarà a tindre amb tota una sèrie d'usos molt importants, com els de salut mental, també centre d'atenció primària que servirà per a descongestionar el centre de salut de Brinyó, que la veritat ho notarem les persones usuaris moltíssim, i a partir d'ahir és un exemple més. I el Palau de Justícia, vull recordar que amb una figura com la delegació de competències que l'Ajuntament de Gandia porta en marxa amb el pla edificant i en tota una sèrie d'inversions que, procedents de la Generalitat, de les diferents conselleries, fan que la responsabilitat de la gestió a l'hora d'executar
recaiga en els nostres tècnics, en el nostre departament, en el nostre ajuntament, i és un èxit, no? Un èxit també que demostra la nostra capacitat per a aprofitar totes les oportunitats. Ha nomenat vostè ara mateix el Pla Edificant. Ha sigut, en una legislatura on hem passat de la pandèmia, la crisi, la inflació i tot, ha sigut un gran entrebanc, tota aquesta pujada de preus, de materials, empreses que han renunciat, s'ha tornat a licitar, i a pesar de tot hem pogut anar, l'Ajuntament de Gandia ha pogut anar ahir avançant una miqueta. Alguns en retard, és evident, per tots aquests problemes, però segueix ahir impulsant la millora d'aquests centres educatius. És un exemple. S'ha acabat l'Enri Valor fa poc, i el Col·legi Públic Les Folles, en tot aquest context, s'ha pogut estrenar durant aquest curs. I l'Ausia Smart, que simplifica un poc tots aquests problemes que hi ha hagut, no? La primera empresa que se li havia adjudicat va renunciar i en un temps rècord es va poder licitar una altra volta. S'ha hagut, arran de la pujada espectacular de matèries primeres, s'ha hagut de negociar moltíssim en la nova empresa constructora, però ara ja sabem que en el 24-25, en el curs 24-25, la comunitat escolar de l'Ausia Smart ja estarà en eixen nou institut vell, perquè ara ja no para fins a l'acabament de les obres. I bé, però és un exemple, no? És un exemple que s'ha treballat moltíssim, i s'ha treballat moltíssim per superar tots els entrebancs. I ara estava recordant, perquè ara s'acabava el termini de les subvencions de l'IBASE. No hem perdut, en els polígons industrials, no hem perdut ni una subvenció de l'IBASE. On altres poblacions són incapaços, de vegades els terminis són molt breus, però nosaltres una altra volta més hem aconseguit tindre el màxim de subvencions, enguany amb un polígon més, el polígon de Rajolan, amb subvencions de 200.000 euros cadascuna, en les tres convocatòries que hi ha hagut en aquesta legislatura. I sempre d'acord i en conjunt amb el sector industrial de cadascun dels polígons per veure quines inversions dins del marc de puntuació de les diferents convocatòries s'havia de fer. I bé, però és un exemple més dels tants que hi ha hagut, per no parlar de la regeneració urbana espectacular que s'ha fet amb ajudes de la Tempesta Glòria per 3 milions, una part de les quals van anar a la primera línia de la platja. Després, les del Pla de Sostenibilitat Turística amb l'Avinguda del Grau, que es quedarà espectacular, i l'entorn de Sant Nicolau. I ara, una altra volta, se'ns ha concedit el segon Pla de Sostenibilitat Turística per acabar, en el cas de la regeneració urbana, ixe tram entre el Centre Social Marcel·lí Pérez i el pont. Però, a més, amb tota una sèrie d'inversions en el nostre patrimoni cultural importants, Torre dels Pares, Bairem, Parpallo, Borrell, buscant aquest avantatge competitiu de la nostra destinació turística en els valors mediambientals i culturals. Per tant, qui diga que no s'està fent res és que no viu a Gandia ni ens visita. Aquesta gran transformació urbana de la que parla és una de les coses de la millor de la que més satisfeta està per la part de que li correspon a vostè les competències en urbanisme. Efectivament, però n'hi ha més coses, perquè el bulevard es va acabar, el bulevard de la platja, ara estem, ja hem acabat la part que toca el bulevard del Pai d'Equipaments, que a usades gestions que es fan tècniques per tirar avant un pla que tenia un projecte prou deficient de fa tants anys i que amb molts temes judicials per enmig estem ahir intentant acabar-lo. I el PRI de nuclis primitius també perquè no pensen només, no són les obres del dia a dia només, sinó també intentar posar les bases d'eixe futur de la ciutat, d'eixa ciutat amable, i buscar dotacions en la primera part construïda de la platja és l'objectiu d'eixe de nuclis primitius i millorar tot l'entorn urbà amb unes inversions al costat, per exemple, com el depòsit de pluvials imprescindible del Clot de la Mota, que també portarà una regeneració a la superfície important, amb una millora, no?, de tot l'entorn, que evidentment causen molèsties quan es fan, però que quan acabem
veiem els resultats ahir, i acabant les coses pendents de no sé quants anys. El Pai de les Folles s'ha recepcionat en esta legislatura, on està el Col·legi de les Folles, però que i també s'està buscant per a revitalitzar-lo a partir de que ja es pot construir sense cap problema i posar dotacions. Per tant, les inversions són moltes i no només en el que és obra, sinó també en un aspecte com els arros, que incideix en la rehabilitació d'habitatges. Més de 15 milions hem rebut dels diferents arros: Raval, Beniop Elíptica, Corea, ara les cases noves, les cases dels ferroviaris, en una actuació per a mi molt important i que mostra com és també Gandia, perquè arribar a l'acord de totes les comunitats de propietaris d'aquests edificis és una tasca que l'Ajuntament ha fet el que tocava, però també aquesta societat civil ha sabut aprofitar les ocasions que, gràcies als fons Next Generation, ens proporcionaran una millor qualitat de vida per als propietaris i per a tots els veïns. Sí, perquè ja no parlem sols de millorar Gandia del carrer, de la via pública, sinó de portes cap endins, de particulars, que també és important per a aquelles persones que no poden arribar. Efectivament, i són unes ajudes importants que, a més, han generat totes aquestes ajudes molta ocupació, i per això les dades de l'atur són les que són, entre altres variables, evidentment, més macroeconòmiques, que no depenen de la capacitat de l'Ajuntament, però, evidentment, una part important d'aquest fet que anem a buscar un obrer i no el trobem és bona senyal. És perquè ja tots ens ha passat. Ara anem a fer d'ací un any. És perquè hi ha, evidentment, tota aquesta capacitat d'inversions en la ciutat que generen ocupació i, evidentment, millorar el nivell de vida de les persones fa que contribuïm en la mesura de les nostres possibilitats a que ningú es quedi darrere. Ha comentat el Pai d'Equipaments, una qüestió que també porta ahir molts anys en marxa. Quan podrem veure per fi finalitzat aquesta obra? Vam tenir una reunió amb Iberdrola perquè el projecte ja dic que tenia algunes carències i, evidentment, i estem pendents que Iberdrola ens doni el projecte definitiu, val, per tal de fer el modificat i en mig any, 9 mesos, estarà acabat. No estem pensant... Estem pensant que és un pai molt complicat, que ha tingut judicialitzacions, que ha tingut renúncies per part de les empreses constructores que s'han negociat, i bé, però jo crec que valdrà la pena perquè serà un lloc estratègic per a la nostra platja, combinat amb aquest bulevard que distribueix el trànsit i la fa també més pacífica i amable. Serà tot una gran transformació, que és la que estem comentant sempre, per això que les obres i aquestes dificultats. Parli també de qüestions que es queden pendents per a este 2023. Una d'elles és Sancho Llop, que després de desbloquejar-ho estan en marxa ja i en breu podrem tindre llicències. La primera, una de les primeres gestions que vaig fer com a regidor d'urbanisme va ser demanar la pròrroga d'unes unitats de transformació elèctrica que s'havien caducat ja. És un símptoma del que ha sigut Sancho Llop. Sancho Llop, un espai d'oportunitats que tenim ahir parat i que, gràcies a aquesta gestió directa que es va decidir a final de la passada legislatura, durant aquesta legislatura s'ha desbloquejat completament i s'ha desjudicialitzat, que és molt important. Avui mateixa hem aprovat ja l'última informació pública, que tindrà 20 dies, després de respondre les al·legacions pertinents de l'anterior. I en febrer, finals de febrer, podrem ja donar aquestes llicències d'obra, perquè hi ha demanda i s'està treballant, no?, en els grups inversors que volen ja instal·lar-se en aquest clúster sociosanitari que serà referent i que serà generació també d'oportunitats i d'ocupació, una ocupació de qualitat, no?, també per a la nostra ciutat. És important. Jo estic molt satisfet del que s'ha fet durant aquesta legislatura en Sant Joan, perquè s'ha negociat molt i s'ha aconseguit, s'ha treballat molt perquè
i s'ha parlat molt en totes les parts. Hi havia, no hi ha hagut soroll en Sant Jollop. Vull dir, un tema que havia sigut, dirien, el més candent i conflictiu de la ciutat durant molts anys, evidentment hem aconseguit que parlant, dialogant, acordant i amb total transparència, tots anaren de la mà per aconseguir que Sant Jollop siga ja ben prompte ixa realitat que tots esperem. Entonces veurem prompte com es reactiva, perquè si ja des de fa temps sabem que hi ha empreses interessades, sí, al llarg també aniran aquestes classes sociosanitàries empreses que ja, que ja van arribar. Si en febrer, finals de febrer donen llicències, vol dir que en poc de temps veurem moviment, tornarem a veure com s'impulsa ahir el sector de la construcció per anar omplint eixos solars que estan ahí fa anys, buits. I connectant també el sector de la vital i connectant i donant, evidentment, seguint en eixa ciutat compacta que busquem, no? Eixa ciutat en què es puga anar a peu, també, des de qualsevol part de la ciutat. En eixa sentit, el Pont Nou també ha trencat una barrera. A principi de la legislatura van inaugurar la part del parc Ausias Marc, que també connectava el passeig i que també era trencar eixa barrera important, i ja vam veure la importància del riu com a vertebrador, del riu i del barranc de Beniopa, que ara amb les ajudes Next Generation ajudarem, contribuirem a renaturalitzar, i que la part de la Casona, que ja està feta, perquè això sempre, aquest objectiu el teníem en ment del passeig fluvial, ara ja serà en les pròximes legislatures una realitat des de Beniopa fins a Sant Nicolau. Ara que estàvem parlant de seguretat dependent dins Sant Jollop, també hi ha una qüestió que porta anys ahí endèmica, diríem, que és la urbanització de Mareix de Rafalcaid. Mareix de Rafalcaid, ja n'hi havia problemes elèctrics, ara estan només solventats, estan solventats. La veritat és que haurem pogut fer solventar-los abans, però a costa de desaprofitar tot el que ja havia fet. I per tant, vam decidir en el seu moment no incrementar els costos, sinó que en base al que hi havia anar fent proves. A final d'any ja es va aconseguir que aquestes proves, l'última que hi havia, que era bé, ja només queda que Telefònica, desmantelle algun pal que hi ha, algun poste que hi ha encara pendent, i que estem fent gestions amb Telefònica perquè per fi ho desmantella. Però bé, el més preocupant que era eixa qüestió elèctrica ja està solventada. I els veïns contents. I espere, i s'estan fent gestions també per a qüestions que no tenen a veure amb l'objecte de la urbanització, com algunes inundacions que hi havia en la part que fita Anda i Mus. S'estan fent gestions per poder-ho solucionar. D'un barri a un altre, Beniopa participa en aquest projecte que s'ha encetat ara i que vol transformar una barriada. Quin canvi ve a Beniopa en aquest procés també participatiu de la mà dels veïns, que fa uns dies veien com es reunien tots per a plasmar les inquietuds, contar les necessitats i veure què és el que ha de fer-se per a aquest gran canvi en Beniopa? L'urbanisme ha de ser participatiu, ha de comptar amb les persones, que són les que disfruten, no?, la ciutat, i una part important dels detectors de les necessitats reals. Evidentment, amb un ajut tècnic sempre. A partir d'ahir, jo estic molt esperançat que Beniopa participi i posi les bases, no?, d'uns xicotets canvis a Beniopa que seran importants. A banda, tot ha sorgit de la possible de les possibles alternatives en el carrer Muntanya, que s'estan valorant, però hem aprofitat per a fer una enquesta més extensa. Ja se n'havia fet alguna, però ara, durant aquest mes, s'acabarà de passar el qüestionari per tota la ciutadania, i després farem algun taller amb tècnics per tal d'arreplegar aquestes inquietuds i començar a treballar en la solució definitiva per al carrer Muntanya i amb totes aquelles propostes que isquen de la ciutadania i que siguin possibles.
I bé, en això estem i és una manera de treballar, la mateixa manera de treballar que van fer en nuclis primitius, on van fer molts tallers participatius amb els diferents agents socials, amb el veïnat, amb les empreses turístiques i constructores, i per tant, sense les persones no es pot fer res. Nosaltres som simplement uns representants, no?, que cada 4 anys ens elegeixen per fer aquesta gestió, però la nostra gestió veu de la gent. Sense les persones, sense la gent, no té cap sentit, i per això hem de tindre aquest feedback no només cada 4 anys, sinó contínuament durant tota una legislatura. És la millor manera, de que al final el veïnat és el que millor sap les reivindicacions, les necessitats d'aquest barri, no arriba un polític cada legislatura, diríem, uno, i decidís, pues això va d'una manera. Els veïns són els que millor coneixen aquestes demandes. Jo, com bé saps, vinc del moviment veïnal i, per tant, m'ho crec, perquè crec que és la millor manera de millorar la ciutat on vius, amb una ciutadania crítica, amb una ciutadania participativa i que realment tinga capacitat de decisió en les coses que els afecten. En aquest camí hem d'estar. És un camí complicat, perquè xoca amb inèrcies tecnòcrates, com a mínim, però que els que ens ho creiem hem d'anar almenys posant les falques per a poder avançar en aquesta línia, perquè és la millor manera de construir una societat millor. Una ciutat més amable, que li agrada dir a vostè. I a la mesura de les persones, evidentment. Eixa ciutat amable a la mesura de les persones no és un eslògan, és la veritat, la clau de les nostres actuacions a Gandia, en l'Ajuntament i en les institucions on estem. Eixa ciutat amable de la que vostè parla, què inclou? És la Gandia que estan aconseguint? La veu reflexada ahir? Es veu reflexada, reflectida cada volta més. Val? Hi ha un marc, evidentment, de millorar l'espai urbà. L'espai urbà i també les cases, vull dir, i els edificis. La sostenibilitat mediambiental és important. És important eixa Gandia a la mesura de les persones que es reflectisca també en els propis edificis, les cobertes verdes i la nostra aposta per unes cobertes verdes complementàries a les plaques fotovoltaiques és important i va en eixa línia, i tota la renaturalització que s'està fent, aprofitant, per exemple, d'ací poc ja començaran eixa il·luminació de la Ribera dels Serpis, que també estava pendent, que ens farà més disfrutar de la natura. No som res sense natura, hem d'estar inserits en aquesta natura, i el confinament ens ha mostrat, no?, aquesta necessitat humana, vital, que tenien, i per això totes les intervencions en el nostre medi ambient, a favor del medi ambient i millorant el nostre medi natural, són importantíssimes. Unes intervencions que poden ser complementàries amb altre tipus de progrés. En aquest sentit, una altra de les gestions de les quals estic molt satisfet és d'aquests 12.500 metres quadrats que s'han aconseguit en el carrer Ribera Baixa per a fer el corredor verd, a canvi d'un canvi d'ús dotacional per aconseguir un hotel nou a la ciutat, en el Cine Tugar, en el solar del Cine Tugar. És una gestió d'aixes que diuen en què tots guanyen. I això seria un poquet el que pretenem a la nostra acció municipal. Ha parlat d'aquesta sostenibilitat ambiental. En aquests últims anys, en aquesta última part de la legislatura, hem afegit una paraula nova al diccionari, és allò d'esterrats verds o esterrats vius, que hem posat de moda i que estem experimentant aquest canvi. Ja l'hem vist en un supermercat a Gandia i pront veurem més edificis. Què guanya Gandia i què guanya la ciutadania en aquests esterrats verds? A finals de juny vaig fer un viatge d'un curs a Bèlgica, i en Amberes hi ha un edifici molt alt, que és un museu. I una de les atraccions era pujar al terrat, i vaig poder veure la quantitat de cobertes verdes i de terrats verds que tenia una ciutat, evidentment no tan calorosa com la nostra, la quantitat que hi havia, no?
de hi ha cobertes verdes i terres verdes. La veritat és que és importantíssim que millorem el nostre hàbitat i mitiguem tot allò que pugui ser possible les conseqüències del canvi climàtic. I els terres verds, a més de millorar els nostres habitatges, perquè els impermeabilitzen, encara que sembli contradictori, els aïllen i, per tant, són millor eficients energètics dels nostres habitatges, a més, tenen unes funcions en l'ecosistema que retenen l'aigua pluvial, que baixen la temperatura de les ciutats i, per tant, tenim moltes demandes de moltes ciutats que ja ens demanen com és aquesta ordenança i com estem plantejant aquesta Gandia que es vol integrada en el medi ambient. I tindrem, a banda del supermercat, la residència de Benia pel Passeig, tindrà aquesta coberta verda, és una residència privada. A nosaltres ens agradaria que hi haguera prou residències públiques i per això, quan vam veure que en el pla convivint no estàvem inclosos, este govern plural de PSOE i Compromís més Gandia Unida ens van manejar, jo recordo les primeres reunions encara amb Diana com a alcaldessa en la Conselleria d'Igualtat i al final hem aconseguit, no?, que un centre de dia per a persones amb diversitat funcional estigui en Sant Joió. Sí. I és un pas més i seguirem reivindicant aquestes residències públiques i facilitant també que les residències, evidentment, la inversió privada pugui instal·lar-se en tots ells. A tot el que això representa de beneficis per a la nostra ciutat. Era una de les bones notícies en les que acabàvem l'any, perquè l'última Junta de Govern de la Diputació de València era qui donava llum verda a aquesta inversió, diguem, 4 milions d'euros més, que sumen als total de 130, parlàvem setmana passada, que són els que estan invertint-se a Gandia. La veritat és que és una quantitat d'inversions extraordinària i sobretot en coses de trellat, coses que beneficien les persones i beneficien la ciutat on viuen les persones i esta Gandia que tant ens estimem. I per això, no sé, el balanç ja personal de tot el que portem en aquesta legislatura no pot ser més que d'estar desvenit, no?, d'estar desvenit de la feina. Aquest govern plural està aconseguint un govern i està aconseguint trencant aquells prejudicis de que la diversitat és roïna. La diversitat és bona. La diversitat és la que ens permet arribar a acords. I l'arribar a acords és arribar a tindre denominadors comú. I en el nostre cas, el denominador comú sempre són les persones. I les persones, com que les persones són primer, arribem fàcilment a acords. En aquesta diversitat plural de la que parla, després d'aquestes afirmacions, està d'acord en el que dia setmana passada en este mateix programa l'alcalde José Manuel Prieto, que dia els governs necessiten de consens i els governs d'una sola sigla no van bé. Ratifica aquestes paraules d'aquest govern plural del que vostè parla en PSOE i Compromís. S'ha demostrat en la nostra ciutat que l'única volta que hi ha hagut un govern d'una sola sigla ha anat fatal. I això va en el tarannà de la ciutat. Jo, això com que som major, no sé si amb experiència o no, però evidentment amb molts anys viscuts, recordo la primera legislatura en el 79 municipal en què es van posar d'acord pràcticament 5 o 6 grups polítics, val?, per tirar endavant i es van repartir les diferents àrees de govern per tirar endavant la ciutat que estimaven. I jo crec que això ha amerat la manera de ser de les gandianes i els gandians. Ja que hem entrat en pàgina política, no puc desaprofitar la seva entrevista en aquest espai. A banda de ser portaveu del grup municipal, Compromís més Gandia Unida, hem de parlar de que l'any 2023 vindrà marcat per un any electoral. A banda d'això i de qüestions com a portaveu i de soci de govern, ens entra en una altra part que resta que a veure en aquestes funcions de les que vostè representa. Hem vist que Compromís per Gandia té un debat obert respecte a aquestes primàries que fan vostès per a triar candidat.
Hi ha dos vessants, de moment, una que abandera ja com a candidata a la seva companya també en el govern, Alicia Izquierdo, i vostè i un grup d'afiliats o simpatitzants tots de Compromís per Gandia que estan demanant que aquestes primàries que se celebraran del 8 al 11 de febrer siguin unes primàries obertes. De fet, s'han arreplegat firmes. L'última vegada crec que donem xifres, parlem de més de 400 firmes per a reivindicar aquestes primàries obertes. Per què defensen aquesta vessant? Bé, un matís. Les candidatures començaven a presentar-se avui. Jo no sé si... Sí, bueno, ja oficialment com a document... Ja s'ha presentat sí, però... alguna candidata. I jo el que puc dir és que em presentaré. Em presentaré i arribaré fins al final si hi ha igualtat de condicions. I les igualtats, la igualtat de condicions, en el nostre cas, té a veure amb aquestes primàries obertes. I són unes primàries obertes que estan en l'ADN de Compromís. Val? Són les que ens han permès eixamplar el nostre electorat. El millor resultat tant a Gandia precisament va ser en el 2015 després d'unes primàries obertes. En el 2019 no va haver primàries obertes perquè a pesar de que jo les volia no va eixir així. Però pense que és l'única manera de donar veu. Estàvem parlant d'eixe feedback amb el veïnat per tal d'avançar i en aquest cas ha d'haver un continu feedback en el nostre electorat. I això només ho garanteixen les primàries obertes que garanteixen eixe procés transversal. Però no ho dic jo només, no ho diu el sector que està d'acord amb i està probablement eixa campanya que ja arriba a 600 firmes, segons m'han comentat, sinó que jo vull llegir el que diu Compromís en el seu darrer comunicat. Diu, som l'única formació que aposta elecció rere elecció per unes primàries obertes on tota la ciutadania confecciona les llistes i elegeix i ordena les persones candidates. Les primàries obertes ajuden a convertir Compromís en la casa de totes les valencianes i valencians, jo diria de les gandianes i els gandians. Som l'eina imprescindible per a un tercer botànic, per a un tercer serpis. La participació de la ciutadania en la confecció de les nostres candidatures és una manera d'il·lusionar i fer partícips d'este projecte a la majoria de la gent, que vol avançar cap a una societat justa i pròspera per a tots i no retrocedir a un text de corrupció i retaix. Jo estic completament d'acord, però jo estic completament d'acord i pense que el que es diu s'ha de fer. La democràcia no són només discursos, sinó sobretot són fets. Pues ese comunicat no pareix que vaig a la part de lo que està passant així en Gandia. Bé, jo evidentment presentaré la meva candidatura més que res per a intentar aconseguir un acord que permeta que les primàries siguin obertes. Si no són obertes ja farem el que convinga, però no crec que siga i no creiem el nostre grup que siga la millor manera d'afrontar una campanya electoral, perquè és importantíssim que els nostres simpatitzants, els nostres electors decidisquen els qui volen tindre de representants en el nostre ajuntament. O sigui, que siguin obertes o no, vostè presentarà a partir d'avui que s'obri el termini, vostè... Jo em presentaré però per intentar arribar a aquest acord de les primeres obertes, perquè evidentment si no hi ha igualtat de condicions no em presentaré. Entonces, si no són obertes, es farà enrere? Ho valorarem, però evidentment, si no hi ha igualtat de condicions, no puc legitimar un procés que va contra l'ADN de Compromís. Pues queda... Ja tens primícia. No sé si al final hi haurà consens o no n'hi haurà consens. En el cas de que vostè tire endavant... i siga el candidat a l'alcaldia per part de Compromís per Gandia, sumarà tota aquella gent que s'ha posicionat en este cas fins ara en... No vull dir l'altra part, però aquella gent que no defensa... Com he dit, és el que la teua trajectòria es demostra amb fets. És el que vaig fer en el 2019. Vaig oferir a la companya Alicia Izquierdo, que havia perdut les primàries, anar de número 2 per aconseguir sumar. Qui té por de sumar? Qui té por de les primàries obertes? Pues haurem de preguntar per què segueix així. La qüestió és que ja el temps compta per a que arribi aquests dies en què hi haurà primàries. No sé si
una vegada passat tot aquest procés i aquesta fecha, aquesta data que han triat del 8 al 11 de febrer, vostè la considera tard per a fer aquestes primàries? O dir perquè després, com en Compromís, per Gandia, són tan assemblearis, s'ha de votar la gent que anirà, i després veure si en el futur també van en una candidatura conjunta que aglutina més partits i que se faci una coalició de partits, una suma, com en aquest cas està fet aquesta legislatura en Compromís més Gandia Unida o en més Gandia la legislatura passada, per si aquesta data considera que és tard. Això s'està treballant, ja hi ha una comissió que està treballant en establir acords, independentment de qui siga, perquè això tant és. La qüestió és que no es perda cap vot, sumar, i això és el que totes les parts estem d'acord, però primer hem de sumar en Compromís. Sí, primer hem de sumar, hem de buscar... Les diferents sensibilitats, si no, mal anem. El principal partit s'ha de posar d'acord i ha de triar un candidat, qui siga de la manera que siga i de l'acord als que vostè arribi. Quan tot això passe i arribem a uns resultats electorals, vaig molt lluny ja perquè han de passar moltes coses, arriba a un resultat electoral, possibilitat que es pugui reeditar aquest pacte en Partit Socialista i Compromís. Vostè creu que a Compromís li toca ja demanar l'alcaldia després d'aixòs 8 anys de govern del Cercle? Això, més que... Això ho decidirà la ciutadania. La ciutadania, a qui dona suport, és a qui el qui ha de tindre l'alcaldia. Evidentment, n'hi ha fórmules, si els resultats són semblants, n'hi ha fórmules que ja han funcionat molt bé en la comarca de repartiment de temps, val? I bé, però això personalment no és el més important. El més important és treballar per les persones i fer que este govern del Serpis continuï endavant 4 anys més per poder seguir gestionant tota esta tasca que és apassionant i que està demostrant que bé, que els governs plurals són eficaços, els governs plurals són importants, són decisius, si es té sempre clar que el bé comú és l'únic govern que ens governa. Bé, doncs aquesta tasca és la que queda per davant. No sé si també tot aquest debat, diríem el tira i afloja, en castellà diríem el tira i afloja que hi ha en Compromís, això pot, no sé si passar factura no seria la paraula, potser pot crear alguna espècie de més incòmoda de cara a el que resta de legislatura dins del partit? El debat pensa que és bo i, per tant, no té per què de suposar cap entrebanc en la gestió. Per què? Perquè això és una cosa interna i ens devem a la ciutadania. Doncs bé, ahir deixem, a partir d'ara, com que la legislatura hasta el 28 de maig no hi ha eleccions, imagina que la seva tasca està centrada en el govern local, en aquesta gestió, i ha arribat el moment per la part política de Compromís, ja decidiran, simpatitzants, afiliats, ciutadania, de la manera que es posen o no d'acord, i esperem si presenta la seva candidatura, perquè si a partir d'avui es pot ja fer oficial, es quedem a l'espera d'aquesta decisió. Bé, és esta setmana, s'ha avançat una setmana respecte al que hi havia al reglament, i bé, durant esta setmana presentaré, la setmana que ve crec que són els avals, i bé, i sempre buscant aquest acord, i sumar sensibilitats. Sumar sensibilitats, està clar que en Compromís hi ha més d'una sensibilitat, i és necessari, abans que anar fora, aclarir-nos dins i integrar totes les sensibilitats en aquest projecte comú. Bé, doncs esperem que els aclarisquen, a partir d'ahir que seguiran treballant en el govern local, que queden encara molts mesos de gestió, sobretot en queden això que dia de Sancho Llop, la Junta de Govern ho ha aprovat avui, a partir d'ahir ja marxa per a que hi hagi bones notícies, més ahir en aquest polígon de Sancho Llop. Sort, Josep Alandete, en el que queda de legislatura i en aquestes primàries o no obertes o no, ja decidiran qui tinga que decidir i qui tinga que poden ser d'acord. Que tinguem tot salut i que la vida ens doni regals i bones amistats i companyia. Això és el més important. Doncs moltíssimes gràcies per esta visita. Gràcies a tu per esta amable entrevista. Doncs gràcies, Josep Alandete. Seguirem parlant en tot el que queda de legislatura, per suport, per supost, i a banda també d'aixes primàries que es presenten per a Compromís per Gandia. A tots vostès els espero la pròxima setmana amb més protagonistes.